aquest pregó, en Toni va tenir això a cada ratllada, i jo el tenc aquí cada pera. Per qui no me coneixeu, som en Tolo Alzina, Puní, fill de Miquel Alzina i una Catalina molinera. Cerverina, capellina integrada. Bé, a casa nostra sempre respirant música i, com sempre se diu, la música fa festa. I m'agradaria rendir aquí un homenatge particular a la padrina Lionel, perquè la padrina sempre me cantava, me deia coses molt, molt tendres, me va fer sentir molt. I tinc que dir, com a recordatori de les festes, que aquí sempre s'ha viscut les carreres de cavalls, les cavallers, el teatre d'en Sant Fortesa, la verbena. N'hi ha que diuen les festes anteriors que eren més bones, les actuals no hi ha una merda, però jo penso que com tot bon lloc en aquesta vida, les pues, d'un passat eren bones i les actuals també, pues, la gent d'avui en dia, per jovent, o ja el que sempre que nostre, pues, també són bones. I venia a dir això perquè jo vaig viure amb molta intensitat la festa en el seu dia, no és que ara s'ha dat una pesi, que sí, però bueno, en el seu temps tenia més energia, no me'n perdia cap ni una, i per jo una de les estrelles era el Correfocs. En el Correfocs era una bojo, era una passió, era una entrega total, i avui en dia encara segueix, fa estona que no hi participo, perquè com vos dic, l'edat ja m'apesa. Vaig viure també gincanes i aposta xerrava de la padrina perquè la tinc aquí present i també vull donar recordatori a tots els avantpassats, tota la meva família, germanes, madrina, padrinata, les meves estimades filles, Clara i Marina, que tens la fortuna de que són aquí, la meva companyera, na Manovi, i com deia, me recordo un gincana, una prova que va ser molt especial perquè a la una de la matinada m'ho reclamaven que duguessin una persona major de 70 anys. Imagina una gossa això en els anys 90, anar a cercar les padrines, perquè en aquella edat, gràcies a Déu, la qualitat de vida allà ha augmentat, la gent viu amb més qualitat de vida, més anys, i vaig anar a cercar la padrina Lionel a la una del matí, pobreta, i va dir: tot et pareix que es fa una cosa de rei meu. La qüestió és que la vaig treure del llit i me va acompanyar aquí dalt a Solsinar per fer una prova i, bueno, des d'aquí li agraeixo tot el que m'ha donat, tot el que ha significat per la nostra família, especialment per la música. I xerrant de música, com vos deia, ara passaré a la segona part, que és el que vinc a representar, com és qui ningú vol. Si no els coneixeu tots, els de vos presentaré, en Pep Álvarez, en Teo Gili, Pep Tous, Sebastià Moy, Satso, Toni Màster, Toni Drover, Pancho, Geroni Geroniet, Geroni Cargol, Pere Joan, Cata, Juan Carlos, i som Parreixac i un servidor. Hi ha hagut molta gent que ha anat i que ha vingut, molta gent que malauradament ja se n'ha anat, però se deixen aquí un altre, Manolo va per tu. I bé, com vos deia, Skinny Global, van començar l'any 96. L'any 95 acaba una experiència aquí que ja tocava va sortir un tractor i va venir una orquestra, no recordo com bé. I bueno, nosaltres vam coincidir, l'any següent els van convidar nosaltres per tocar. I encantats, pues eren quatre desechos, quatre plegats, gent que s'havia anat de la banda, gent que s'havia anat de Fingles, gent d'aquí, gent d'allà. Quatre bufallaunos, com diria Mestre Tomeu Cotó. I, bueno, com que el que duim de dins és la nostra afició i el gust de la música, pues, van començar. I el guapo que t'ensenyo això és que lo important no és el final, sinó fes camí. I fent camí, però ja duim 21 anys, en guany. Anècdota, 2001. Com recordareu molts, abans el que se feia era el pregó, el passacarret se feia migdia. Migdia que se posava, que nosaltres teníem molta més energia, cotxe, perquè fa 20 anys, per tant, tocaven 12 hores.
Què vol dir això? Vídeos, fotos per Alemanya, per aquí, per allà i per allà d'estar. Vull dir, una passada. Tot això ho hem disfrutat i molt somriure. I avui en dia, bueno, què passa? Sortim a tocar i com aquell que diu, quan t'hem acabat de sopar, no acabem el cafè, ja tothom diu per anar a lleure. Bueno, l'edat ja la tenim. Però seguim mantenint les ganes i la il·lusió per donar festa. Avui en dia la nostra satisfacció, penso que, és, que quan passegem pel carrer del poble, crec que Cap de Pere sent el que ningú vol com a patrimoni seu, com a algo seu. És molt guapo veure les cares d'alegria de la gent. També veure gent que diu, bueno, que cada any tocau el mateix, bueno, molt s'esforçant i cada any per plorar toquen una de nova, una o dues si estan finits. I vull dir això, el que aposta molt bé que ningú vol, si no, no tindrien sentit i no serien mai. Sí que vos convido a tots que disfruteu la festa, la disfrutareu en el màxim, però que no sabeu pas quin d'excusa un Sant Bartomeu, un Nadal, un Sant Antoni. Vos convido a tots que cada dia sigui festa, que disfruteu de la gent propera, dels familiars, disfruteu de fet, de ser vius, de ser aquí, i que feu de cada dia una festa. I dir-vos que estic molt orgullós com a gavellí, de ser d'aquest poble, amb virtuts i defectes, i visca Cap de Pere, visca els gavellins, i visca la mare que mos va parir a tots.